Mon pare fou un dels que va posar en marxa tot el projecte, conjuntament amb altres persones de l'època, perquè ell era una persona molt il·lusionada en el fet que la gent jove del poble poguérem estudiar així sense necessitat d'haver-nos de traslladar a la ciutat. I ell estava sempre molt il·lusionat per el projecte, jo el vaig veure, jo era aleshores una persona molt menuda, tenia 10 anys, però jo el veia molt il·lusionat i sempre parlant amb la gent al voltant del projecte i amb moltes il·lusions que finalment es van fer realitat. Bé, i com va ser el temps d'estudiant al col·legi? Tens bons records? Sí, fins i tot jo crec que els he magnificat i tot, vull dir, sempre tenim el costum de recordar i pensar que recordem realment el que ens va ocórrer, però això poques vegades és així. Normalment els records passen a la teua vida sempre en l'aspecte més positiu, però efectivament jo tinc boníssims records d'aquella època, tant de la gent com dels paisatges, com dels llocs concrets on fèiem les classes. Per exemple, sempre que em trobo amb gent de l'època recordem que començarem a fer classes en una cuina, en una cuina que hi havia en el local aquest famós, que no havia estat pràcticament reformada. Vull dir, sí, els records són magnífics del professorat, dels llocs, fins i tot de les cadires, de les pupitres, de les pissarres, de la manera com els professors es comportaven a classe. I tots aquests records sempre són com molt agradables. Bé, clar que sí, jo puc dir que jo m'he format en Godella tant com a estudiant com després com a professor, però jo vaig acabar la carrera l'any 1970, si no recordo malament, i immediatament vaig començar a fer classes aquí, com a professor contractat, el que aleshores era la secció filial número 9 de l'Institut Lluís Vives de València. I els companys professors d'aleshores i alguns estudiants que suposo que encara se'n recordaran estaran d'acord amb mi que foren uns anys d'experimentació pedagògica. D'alguna manera eixíem de les universitats amb una gran il·lusió, va coincidir també en un moment de canvi important de la societat espanyola i de la societat valenciana, i tots aquests canvis exigien d'alguna manera fer provatures, fer experimentacions sobre les idees que teòricament havíem après. I a mi em va servir de moltíssim. De fet, inclús et puc dir que en moments posteriors de la meva vida com a professor he assistit a moments en què alguns professors, anys després de les meves experiències a Godella, pretenien fer coses que per a ells eren absolutament novedoses, i jo tanmateix les pensava com allà coses velles, perquè en Godella en els anys 70 ja ho havíem nosaltres experimentat. De manera que jo puc dir obertament que sí, que efectivament, que a mi l'escola de Godella fou fonamental per a mi des de tots els punts de vista. En aquella època era molta gent que estaven compromesos amb la recuperació lingüística i cultural dels valencians. Jo estava en aquella època molt compromès en això, molt convençut que els valencians havíem de recuperar la llengua i la cultura, i vaig tindre l'oportunitat d'introduir aquella classe i ho vaig fer amb molt de gust. Jo suposo que hi hauria molts més professors per tot el país que també farien el mateix que jo, perquè ja et dic que en aquella època eren molts els que començàrem a preocupar-nos per la recuperació. I fou una experiència realment també molt interessant per a mi, perquè vaig aprendre també moltíssimes coses que desconeixia, fins i tot la mateixa llengua, perquè jo per fer les classes m'havia de preparar prèviament